Hola, què tal? Des de fa uns minuts hem entrat de forma oficial, astronòmicament parlant, en l'hivern. Ha sigut a les 11 i 44 minuts. Alguns apunts sobre aquesta estació és que durarà 88 dies i 23 hores, fins al pròxim 20 de març, que serà quan comença de forma oficial la primavera. Hi ha algun apunt astronòmic? Al mes de gener tenim la pluja d'estrelles de les quadràntides de l'1 al 5 de gener i el dia 4 serà el pareli, és el moment, el 4 de gener, en què la Terra i el Sol es troben més pròxims. De cara al mes de febrer tenim un eclipsi penumbral de lluna la nit del 10 a l'11 de gener. I hem començat el dia amb ambient ben fresquet perquè apenas tenim núvols a la Comunitat Valenciana. Bufa el vent de mestral, ahí podem veure alguns núvols que hi havia al voltant de les 11 del matí a les zones de més al nord, i estos núvols que es passegen per davant de la costa de la Comunitat Valenciana encara reflexe del centre de baixes pressions que es troba situat a la zona de les Balears. La mar continua alterada, fruit d'aquest mar de fons que ha provocat l'episodi de pluges d'estos últims dies. Començarem avui el dia amb temperatures més baixes, apenas tenim alguns intervals de núvols al nord, vents de mestral, algunes ratxes moderades al nord de la comunitat, i esta vesprada, o este migdia, ja veurem alguns núvols en zones de litoral, encara amb aquests vents de mestral, de tramuntana, de gregal en algunes zones de litoral del sud de València i del nord d'Alacant, i això farà que les temperatures queden una miqueta més curtes. De cara a demà de dijous, encara podem baixar un poc més les temperatures. Per què? Perquè el cel continuarà ras, perquè encara tindrem vents de mestral, però perdrà força, apenas algunes ratxes moderades a les zones de 40-50 km/h, a les zones de més al nord de Castelló, però més fluix a les zones del centre i del sud. De vesprada, sembla que pujaran lleugerament les temperatures, especialment a les zones del litoral, encara una miqueta de vent de mestral, ratxes de 30-40 km/h a les zones de més al nord de Castelló, i la mar cada volta més tranquil·la junta a la costa, i encara la mar alterada fora de la línia de la costa, mar endins. De cara al cap de setmana, de cara als dies de Nadal, situació meteorològica marcada per l'estabilitat, per l'anticicló, temperatures baixes per la nit, però molt suaus durant el dia. Divendres, encara una miqueta de vent de mestral cap al nord, cap al centre i cap al sud. L'entrada de vents d'origen marítim podrà provocar la formació d'algunes boires en les zones més fondes a primera i última hora del dia. Temperatures divendres sense canvis. Sembla que dissabte pujaran les temperatures, tindrem una nit de Nadal amb un ambient fresquet, però un horatge estable a tota la Comunitat Valenciana, i el dia de Nadal també es presenta assolellat i amb temperatures molt suaus a tot el nostre territori.